Avui s'ha representat al Teatre del Casal de la Font d'en Fargues el conte musical El gran viatge de Llúcia. Es tracta d'un projecte educatiu promogut per UT Música amb el suport dels Instituts de Cultura i Educació de Barcelona. El text i la música de l'obra són de Sergi Salines i l'espectacle compta amb 12 estudiants de música i un estudiant de teatre. El conte és una al·legoria del pas de la infantesa a l'adolescència a través d'elements i personatges de la mitologia catalana. Alumnes d'ESO de 2 instituts han treballat també la part musical i narrativa de l'obra i han assistit a la representació. Vaig començar a descobrir molts personatges que no coneixia de la mitologia catalana, donyets, dones d'aigua, minairons, i me'n vaig adonar que jo no en sabia res, però que la immensa majoria de gent no coneixem aquesta mitologia. Llavors vaig decidir que, sense voler ser el Tolkien català, doncs havíem d'obrir aquesta finestra i donar a conèixer aquesta mitologia.